Tenim el nostre espai de cada setmana amb el mestre, amb el gran Mike Platinas, que el tenim aquí a la pantalla. Hola Mike, bona tarda, bona nit. Hola Lleida, què tal, com esteu? Com va tot? Doncs molt bé, aquí esperant-te perquè ens expliquis coses interessants. Perquè avui, a més, molt interessant, ens parlaràs de vinils. Avui us parlaré de la meva veïna Antònia. Tinc una veïna que es diu Antònia. No la tinc, però com si la tingués. Tinc una veïna que es diu Antònia. Us parlaré també dels discos de vinil i del so digital, de les tres coses. Molt bé. Una cosa, la pregunta bàsica que fa molta gent. És veritat que els vinils sonen millor? A veure, com mesurem la qualitat d'un sistema de gravació-reproducció? Bé, doncs, mirant si és fidel a l'original. És a dir, quants menys elements extra afegeixi el sistema de gravació-reproducció, millor és la qualitat. Per què? Perquè s'assembla més a l'original, no? O sigui, que si tu compares l'original amb vinil o amb el CD o amb MP3, en principi haurien de ser iguals? Exactament. Iguals o tan semblants com sigui possible. I et dic una cosa, el que passa amb el vinil és que no és igual que l'original. No és fidel del tot a l'original. El vinil, el disc de vinil, afegeix distorsió, l'estèreo que té és més estret, o sigui, té una miqueta pitjor, afegeix clics, afegeix soroll de fons, i això, amb el temps, quan tu el vas utilitzant, va a pitjor. I el so digital sona millor? El so digital de CD o d'un bon MP3, perquè d'això en parlarem també un dia parlarem sobre MP3, un bon MP3 és molt, molt més fidel a l'original. Per tant, de manera objectiva, mesurable i escoltable, és pràcticament indistingible de l'original. I no parlo de puristes, qualsevol persona normal pot notar la diferència, es nota clarament. Abans has parlat d'una tal Antònia, de la teva veïna. Qui és l'Antònia? Sí, ara us explico sobre la meva veïna Antònia. A veure, és que estic molt enamorat de l'Antònia. L'Antònia és alta, és guapa, és llesta, és simpàtica i l'Antònia és meravellosa. M'entens? Ja que dius que és l'Antònia, i no és veritat, de fet, que l'Antònia és normaleta més aviat del muntón? Sí, m'acabes d'enganxar infraganti. La veritat és que l'Antònia no té res d'especial, però jo estic enamorat d'ella. Per tant, per mi, és la dona més espectacular del món. Insisteixo, per mi. I això què té a veure amb els vinils? Doncs té molt a veure amb els vinils, i ara ho entendràs. Perquè encara que l'Antònia, com dic, és normaleta, i la veritat és que és més aviat lletxeta, si hem de ser sincers. A mi em sembla la més guapa del món, i el mateix passa amb els vinils. Perquè els vinils coloregen i canvien el so, però d'una manera que a alguna gent li encanta. O sigui, objectivament són pitjors, però subjectivament hi ha gent que els prefereix. O sigui, el mateix que amb l'Antònia. El mateix que amb l'Antònia, exactament igual. I això és perquè la nostra percepció personal sovint ens pot enganyar. És per això. Doncs m'encanta. Voldria també comentar que aquí a Lleida tenim diverses botigues de vinils. Tenim el Manhattan Records, el Grand Records, que són dues botigues de dos amics, l'Aníbal i el Domènec. I també voldria comentar que després hi ha una pàgina que es diu Discogs. Precisament fa pocs dies vaig comprar una altra vegada el teu vinil de la DMC, del Megamix dels Modern Talking que vas fer, i que no qualsevol ha pogut participar amb la DMC. Sí, de fet vaig ser el primer DJ de l'estat espanyol en publicar un Megamix amb DMC, efectivament, el 86 crec que va ser, és possible l'any 86. Però abans d'acabar deixem que faci un petit apunt. El fet de que els vinils no tinguin la qualitat d'àudio que té el bon so digital no els hi treu encant, perquè els vinils compensen això amb altres coses, perquè els vinils tenen un punt fetitxista, un punt
Un vinil, tu el toques amb les mans, un vinil el pots olorar, un vinil té aquella portada tan grossa, tan xula, tenen a vegades inclús dintre les lletres de les cançons, els crèdits i tal, en format gran, i el fet que tu hagis d'agafar el disc amb les teves mans, posar-lo sobre el plat, posar l'agulla per fer-lo sonar i després sona. Tot aquest ritual, aquest punt fetitxista, és gran part de la màgia del vinil, que la té, perquè té màgia. Per tant, des d'un cantó, des d'un punt de vista estricte, sona pitjor, però ho compensa amb aquesta màgia que té. Saps per mi el que fa el vinil, el que te fa fer? Digue'm. És que quan escoltes un vinil, escoltes el vinil. No el tens Totalment. d'ambient, sinó que el poses allà i vius aquell moment d'escoltar. Sí, senyor. El punt, Mike. aquest fetitxista, efectivament. Sí, sí. Mike, moltíssimes gràcies. Ens encanta que estiguis amb nosaltres cada setmana aprenent coses, explicant-nos coses superinteressants, sobretot als que ens agrada la música. La setmana que ve tornaràs amb més cosetes I tant. que segur ens interessaran a tots. Moltíssimes gràcies, Mike. Gràcies. Una abraçada a tots. Adéu. Setmana, i si vols, balla, Sí, segur, sempre. Vinga. Alarma de Sanco. Reconocer